Dia especial, Diada de Catalunya, dia intens, i el Barça no ha faltat, com és habitual, a l'ofrena floral aquí a Rafael Casanova. Ha assistit aquí a la delegació del Barça, encapçalada pel president Sandro Rosell i acompanyat per bona part de la junta directiva. També han estat aquí els capitans i tècnics de les seccions que no es troben fora de Barcelona, com és el cas de l'hoquei patins i del bàsquet. Per tant, han estat aquí Carles Puyol, Víctor Tomàs, Jordi Torres, capitans de les seves seccions, i també els tècnics del futbol sala i de l'handbol. Així ha estat, doncs, la primera ofrena floral del tècnic del primer equip, Tito Vilanova, com a tècnic precisament de la primera plantilla. Ha estat una ofrena especial on també hi han participat nens del futbol base i una representant de l'equip de futbol femení. Aquesta ha estat precisament la novetat d'aquest any. Tota una demostració d'intencions, una mostra del model. Hem volgut anar arrodonint la presència en Rafael de Casanova en aquest acte, i aquest any hem volgut realment plasmar amb la presència de tots i cada un dels elements que configuren això que s'està dient el model del Barça. Des dels nens més joves, fins als planters, fins als tècnics, als jugadors, és a dir, la família blaugrana. Era la primera diada pel tècnic del primer equip, Tito Vilanova. Sí, efectivament. I ha estat per ell, jo crec que inclús una mica especial, perquè hem estat xerrant un rato, i jo crec que a més és un d'aquells aspectes, a més de tenir que suportar doncs, la pressió que s'hi entra del Barcelona i de tota la seva responsabilitat, avui ja està pensant en l'entrenament d'aquesta tarda a les 7 de la tarda. Aquesta tarda Sandro Rosell assistirà a títol personal a la manifestació, com molts d'altres catalans. I després a la tarda, doncs, efectivament, el president i alguns directius estarem a títol personal a la directiva. L'agrupació Barça Veterans també ha assistit a l'ofrena. El club també ha estat representat en l'acte commemoratiu de la Diada al Parc de la Ciutadella, amb la presència de Carles Vilarrubí i Jordi Moix.